tots i a totes, torno a estar aquí després de 8 mesos, o sigui, 8 mesos. Espero que estigueu tots bé i que aquesta quarantena us hagi servit per pensar. I res, a mi m'ha servit per tornar al YouTube, així que... I avui us porto un vídeo que estic super il·lusionada. És el com edito les meves fotografies amb l'aplicació Like. Doncs espero que us agradi moltíssim i ja sabeu, si us ha agradat, doneu-li un bon like i subscriveu-vos al meu canal. Em faria molt feliç, realment, no sé. Hola a tothom, avui us ensenyaré com edito les meves fotografies amb l'aplicació Lightroom. El primer que toco sempre és la llum. I aquí podeu veure un abans i un després. Primer de tot vull dir que cada fotografia és un món i cada fotografia necessita un tractament diferent, però això sí, jo sempre el que faig a la part de llum és baixar moltíssim les il·luminacions, com podeu veure, i les ombres les pujo moltíssim també. I tot l'altre, la veritat és que depèn una mica de la fotografia. Doncs a la part de color el que faig sempre és pujar una mica la temperatura, perquè la veritat és que no m'agraden gaire els tons freds, i pujo una mica la intensitat també. Després clico a mescla i m'apareixen uns quants colors. Jo avui només us explicaré els que jo he tocat en aquesta fotografia, però ja us dic, cada fotografia és un món. Els colors que toco en aquest tipus de fotografia, o sigui fotografia de paisatge, són el color taronja, que en aquest cas li he baixat el to, i el color verd el que faig és sempre baixar-li molt el to i li pujo una miqueta de saturació i li baixo la lluminància. I per últim, els dos colors blaus el que faig és baixar-li el to i la saturació. I en aquesta tercera part d'efectes i detall el que sempre faig és pujar una mica el gra i pujar una mica l'enfoc. Tot l'altre ho deixo tal com estava. I finalment la creació de presets. I per crear un preset el que faig és clico als 3 botonets superiors de la dreta i clico a crear ajuste preestablecido. I el que em fa és guardar tots els ajustaments que li hem fet en aquesta fotografia i així poder-ho aplicar a una altra fotografia en un sol clic. Doncs en aquesta segona fotografia el que he fet és deixar l'exposició tal qual està, o sigui al 0, pujar una miqueta el contrast, baixar moltíssim la il·luminació, les ombres les he pujat a 50, he baixat els blancs a 22 i he pujat a 13 els negres. Llavors, a la part de color, el que he tocat ha sigut la temperatura, que l'he pujat a 9. La part de matís, intensitat i saturació l'he deixat igual, o sigui a 0. I he tocat amb els colors. De ton he baixat el to vermell al -7. La saturació l'he deixat al 0 i la lluminància l'he baixat a -7 també. Del color taronja he baixat a -2 el to, he pujat aquí sí la saturació a -10 i he baixat la lluminància a -2 també. En els efectes el que he tocat ha sigut bàsicament el gra, que l'he pujat una mica al 7, però tot l'altre l'he deixat tal qual estava predeterminat. I a la part de detall el que he tocat ha sigut l'enfoc, que l'he pujat a 20 i així queda una imatge més nítida. I el que sí que he tocat ha sigut la reducció de soroll, que l'he pujat a +5, i també he tocat la reducció de soroll de color, que l'he pujat a 7, però tot l'altre ho he deixat com estava establert. Finalment el que he fet ha sigut crear un preset com a la primera fotografia i la veritat és que no he tocat res més perquè crec que la foto ja estava prou bé.
Doncs espero que us hagi agradat molt el vídeo i ens veiem pròximament.